Bé, Pancho, què? Estava cansada de la fera? Pues un poquet cansada sí que estava. Estava cansada, però jo crec que no per a mal. Estava cansada per a bé, estava cansada però feliç, molt orgullosa del que havíem aconseguit i en cert temor de que entrarem en una dinàmica d'acomodació o d'inèrcia artística i, per tant, pues, ha decidit tornar al bosc. Han sigut 10 anys apujats a l'escenari. Esta era la digna retirada que volíeu? Nosaltres creiem que sí, que ha sigut una digna retirada, que el grup ha tocat sostre realment i bueno, en aquest sentit molt contents i en fi, a descansar ara. Moltes vegades els projectes és bonic acabar-los quan estan dalt, no? I en nosaltres el que hem volgut realment. Aquest projecte nosaltres ens va pillar un poc majors, almenys si comparem en altres grups que tenen èxit. Nosaltres ja teníem 30 i pico quan vam començar lo de zoo. Ara ja tenim més de 40, la gent ja està criant i se fa un poc més complicat. El vostre mico ha estat al Wizzing Center de Madrid, al Palau Sant Jordi de Barcelona. No sé si això també ha influït, perquè no sé si per a vosaltres ha sigut com posar la bandera, no?, al cim de la muntanya després de 10 anys escalant. Quan vam decidir fer el Wizzing i el Palau Sant Jordi sí que vam sentir que si això ens hi ha bé, pues que ja anava a ser molt difícil realment per a un grup com el nostre arribar més dalt, no? Bé, ja heu penjat el cartell de complet en alguns dels últims 10 concerts que fareu. No sé si teniu pensat, a banda d'ixos, fer un concert d'estos vosaltres a soles memorable, no? No ho tenim pensat i no el farem. És de veres, ens han dit molt això, però nosaltres venim de 3 anys on hem estat fent molta promoció de molts concerts que havíem produït nosaltres mateixos i que suposen molta feina i molt de risc, també. I volíem acomiadar-nos i estos 6 mesos gaudir-los i no estar molt pendents de tindre que fer tota aquesta feina que comporta que tu organitzis un concert. No? Zoo ha traspassat fronteres, hem vist gent cantant en valencià al Japó, a Madrid, però encara costa en el panorama mediàtic i cultural espanyol sentir grups que canten en gallec, en euskera, en valencià. Per què creus que això encara passa? Bueno, perquè són llengües minoritzades, en una situació desfavorable respecte de la llengua castellana. Obeix a unes raons polítiques i històriques. Nosaltres sols som una banda més i sols som un subjecte més que patix un poc aquesta situació desfavorable. Pancho, tu tens orígens familiars al Baix Segura, a les comarques castellanoparlants. Tu com vas entrar en contacte amb el valencià? Com vas aprendre a estimar la llengua i ara escampar-la per tot arreu a través de la música? Bueno, jo vaig aprendre en 8 anys, que és quan s'establís lo de la línia en valencià, no? I en aquest moment els meus pares decidixen a mi canviar-me de classe o inscriure'm en la classe que era el grup en valencià. Aleshores, en aquesta edat, pues, és molt fàcil aprendre una llengua, no? Ho absorbeixes tot molt ràpid, entre altres coses gràcies a moltes bandes que van vindre abans que nosaltres, que a mi em van fer aprendre l'estima per la llengua i una sèrie de coses relacionades amb el context polític d'aquest país. Perquè hi ha grups que han marcat generacions, èpoques, no? La 10 d'Obrim Pas, de la Gossa Sorda, d'Espencat, van marcar una època. No sé si ara també amb Zoo passa el mateix. No ho sé, jo crec que això li correspon a la gent dir-ho i sobretot pensar-ho o sentir-ho, cadascú ho sent d'una manera. Jo ho he viscut d'una altra manera perquè ho he viscut des de dins, però en qualsevol cas estem orgullosos del que hem fet i sobretot estem contentíssims perquè hem sigut molt afortunats i hem tingut pues, uns 10 anys que jo crec que per a la nostra vida pues, són un tresor que guardem ja. Et preocupa tot el tema de l'escena musical valenciana? Hi ha relleu? Jo crec que sí que n'hi ha relleu. És normal que quan un grup referent se'n va, pues, n'hi haga cert susto de que, hòstia, ja no n'hi ha res, no? Però jo crec que jo porto ja molts anys veient com quan marxa un grup la gent diu no n'hi ha relleu i sempre n'hi ha relleu. Estic convençut que ara n'hi ha relleu perquè s'ha fet una feina molt guapa des de l'escena i n'hi ha un talent musical així d'aquest país brutal, realment. I ara què? Ara a disfrutar de la vida i a gaudir també de la música, perquè continua apassionant-nos la música i continuem tenint ganes de fer coses, cadascú a la seva manera i en el seu àmbit. Pancho, moltes gràcies per atendre Televisió Espanyola i molta sort.
Moltíssimes gràcies i sort a vosaltres també.